acabaven ahir vespre els registres a les oficines d'un conegut hotel de la zona de Serenal. Els agents s'enduen i han detingut un empresari que presumptament estaria relacionat amb el cas que investiga la suposada trama de corrupció a la policia local de la platja de Palma. L'empresari està detingut en aquests moments al quarter de la Guàrdia Civil de Palma. Anna Rubio, bon dia. Quina és la darrera hora? Bon dia, així és. Com heu dit, aquest conegut empresari de la platja de Palma continua aquí detingut a la caserna de la Guàrdia Civil. És el lloc on ha passat aquesta darrera nit. Ara està a l'espera de passar a disposició judicial. Recordem que aquest empresari va ser detingut la nit de dimarts i que ahir va acompanyar els agents de la Policia Nacional als escorcolls que es varen realitzar al seu domicili i a les oficines d'un important grup hoteler de la platja de Palma. Recordem que aquesta detenció s'ha produït en el marc de la causa que investiga un cas de presumpta corrupció a la policia local de Palma. El mes passat ja es varen detenir diversos agents i responsables policials, però aquest és el primer empresari detingut per aquest cas. El registre va començar a migdia i es va prolongar tot el capvespre a les oficines d'aquest grup hoteler. Els agents de la Policia Nacional cercaven documentació que relacioni l'empresari mallorquí detingut amb la presumpta trama de corrupció a la policia local de Palma, una xarxa d'agents que, segons els investigadors, es dedicaven a extorsionar empresaris i també a acceptar suborns a canvi de tractes de favor a determinats locals. Aquesta presumpta organització es va desmantellar durant el mes de gener quan el jutjat d'instrucció número 12 de Palma en va ordenar la detenció d'una desena d'agents municipals. A part de la documentació, el registre també se cercaven doblers i per això hi van participar els cans especialitzats en la recerca de bitllets de la unitat canina de la Policia Nacional. L'empresari és molt conegut a la platja de Palma i ha estat vinculat durant molts anys a un grup hoteler propietari d'hotels, bars, restaurants i locals d'oci nocturn. El seu nom va aparèixer amb els altres empresaris en els interrogatoris que va fer tant la Guàrdia Civil com la Policia Nacional en la primera fase d'aquesta operació, que va rebre el nom de Sanctus. De fet, l'operació continua oberta amb més noms d'empresaris damunt la taula i no es descarta que hi hagi noves detencions en les hores pròximes. A hores d'ara, la policia analitza la nombrosa documentació que es va incautar en els escorcolls que es varen realitzar. I, mentrestant, ja ho hem dit, l'operació continua oberta i sota un estricte secret de sumari. Nosaltres continuarem pendents que aquest empresari passi a disposició judicial. En principi, està previst que se'l traslladi als jutjats demà.